haguéssim trobat des del 2013, no? Després ens explicaran els casos particulars, perquè ha hagut un canvi molt important que el que fa és impedir crear una AMD avui per avui. Hi ha diferents fórmules, sense estendre, òrgans territorials de gestió concentrada, fins i tot perquè no es podria contemplar la figura del districte. El governador civil de l'època de Lleida va intentar, durant els anys 50, 60 i 70, fer la fusió de municipis. Els pobles que perdien la seva, no identitat, perquè continuaven tenint identitat, però sí que perdien la seva autogestió, se'ls havia de donar alguna cosa a canvi. Aquesta cosa a canvi va ser el que es convertissin, aquests pobles que renunciaven a ser municipi i a fusionar-se amb un altre, es convertissin en entidades locales menores, que és la terminologia que hi havia a Catalunya i a tot arreu abans de l'any 91. A Catalunya l'any 91 es canvia el concepte pel d'entitat municipal descentralitzada. Quina és la realitat que us va empènyer a crear la voluntat de crear una AMD? La realitat és que és un model de gestió que nosaltres considerem que pel nostre territori era adient. Vigues i Riells són dos models totalment diferents de territori. Riells creix al voltant d'una església i Vigues al voltant de 23 urbanitzacions, un riu i una carretera. I també tenim aquest sentiment de que bueno, el que és de Vigues se sent molt de Vigues i el que és de Riells. Però és que realment són dos models totalment diferents. Dit això, nosaltres l'any 2011 creem una comissió per tirar endavant l'AMD des de l'oposició, amb el vistiplau de l'equip de govern, anem tots de la mà, fins al 2013, que hi ha la valoració econòmica que demostrava que podien tirar endavant aquesta AMD, doncs de cop i volta, en aquell moment, es va decidir fer un Consell de Poble. Que s'ho han lluitat, que ho han hagut de currar, que han hagut de barallar-se amb els seus, i que va ser el primer partit, i amb altres partits, perquè no és una qüestió de partits, és una qüestió de creure's o no creure's en el model, de pensar que el teu poble, el teu municipi és un municipi plural i que és divers i que hi ha diversos ens territorials formant part d'un sol municipi i que cadascun d'aquests pobles té la seva identitat pròpia i la seva necessitat de prestar els serveis. Nosaltres vam reclamar i vam arribar al Tribunal Constitucional, per tant el nostre procés va durar 15 anys. Vam arribar al Tribunal Constitucional, aquí, i tinc collons, i cap al Tribunal Constitucional i aquests ens van dir que no, però bueno. Jo el primer que us volia dir és que normalment l'administració, sigui la que sigui, la més propera, ja li està bé tot com està, per tant voluntat, excepció d'ells, que és una iniciativa municipal, tot o altra, totes les altres experiències majoritàriament, majoritàriament ha de ser organitzat pels veïns, perquè si els veïns no es mouen, l'Ajuntament de Torno ja li està bé tot el tema. Vosaltres teniu dues coses molt bones. Una, teniu un àmbit, teniu el districte de la Floresta. Dos, teniu unes votacions. Una altra cosa és que no hi ha un partit que, de la Floresta que només vol presentar-se a la Floresta. Esclar, el partit que es presenti o no, es presenta per tot el municipi. En el nostre cas, per exemple, nosaltres, tots els partits polítics, quan eren a l'oposició, tots te feien cas, però quan eren al govern no tenien temps. Per tant, vam fer un partit polític. Que nosaltres ara mateix només podem decidir sobre 80.000 euros. Això porta al lloc. Fem coses, eh? Però molts d'aquests temes que he posat damunt la taula superen a més que això. D'acord? Vol dir que existeix la possibilitat, si tenim força, perquè ho vam fer el 2015, és d'incrementar la capacitat, el sostre competencial que tenen el CDB, que és petitíssim. La força com l'obtenim? Bueno, aquí hi ha hagut dues idees, aquí, des de fer un partit, des de fer... Això és un altre debat d'aquí no toca. L'únic poble que ha incrementat i té una millor prestació de serveis respecte a la resta és l'AMD. La resta de pobles que no tenen aquest ens local, que no tenen aquesta capacitat jurídica, han minvat en la seva prestació de serveis. I no perquè l'Ajuntament de Artesa de Segre tingui mania als pobles del seu municipi, sinó perquè no té la capacitat de fer inversions a tots els pobles. I on fa les seves inversions? En el centre, que és on hi ha el major nucli de població. Per tant, són fets. El que defensem
és que com a solució territorial a Catalunya de cara al futur, amb una hipotètica concentració de municipis, el que s'ha d'oferir és centralitzar certes prestacions a la capital del municipi, però la resta de pobles que igual el vestit de ser municipi els és massa gran i no poden complir amb totes les coses, és convertir-se en una MD que els garanteix identitat pròpia i prestació de serveis a la mesura de les seves capacitats.